Aquests dos, no? Temes judicials. Home, encara hi som a temps, Pim pam. Sí, clar. Ens ha de mirar la càmera, aquest venen a persona. És que anava així. Sí, va cap allà. Les brides ho anem tallant, no? Per pujar-ho. Bueno, poquito que porten Sí? Vale, Carles, com tu Està cuidat o rovellat? no cal que tallem tan arran, tampoc. Bueno, no sé, jo no hi entenc res. No hi entenc gens. Haurem d'estirar de baix, no? Haurem d'estirar de baix, no? Vamos, espanyoles, han de No la aixecarem, sí, que per surt sense estirar de baix. No, però és massa vertical des de baix. Fiquem una part aquí, això. El grup. El fotut és el grup, això.
calia fer unes quantes paraules referint-nos a l'acte que hem fet avui, i això és positiu, per Ponts, i a més que és una cosa que és usual a Catalunya. Perquè fins i tot Ponts semblava com un nyap al mig, i ara per sort tenim a gala de disposar també d'una senyera encimbellada dalt de tot el castell. Bé, la senyera és un emblema, i cada emblema és una figura visible, adaptada convencionalment per a representar una idea. És un ésser físic i moral. En aquest cas, la bandera estelada esdevé l'emblema de la pàtria, de l'estat que volem crear. Al mateix temps, l'estel solitari és l'atribut, el signe distintiu de la comunitat que aspira a ser lliure i sobirana. Aquesta bandera és el símbol sobirà de la identitat nacional i del dret a decidir. El que constitueix l'essència d'aquest símbol és el fet que es col·loqui al capdamunt d'un suport en forma de pal. La seva elevació al cim del castell de Ponts és correlativa a l'exaltació imperiosa que significa la voluntat de projectar la identitat del país per damunt del nivell habitual. I d'això se'n deriva el seu simbolisme d'autoafirmació. La quadribarrada tradicional, d'origen medieval i mencionada ja al segle XIII, que ho hizo en encís, que al segle XII. Estava mencionat al segle XII, però al segle XIII, a l'estiu del segle XIII, per espai de més d'un mes, la quadribarrada, la senyera del casal de Barcelona, va ser també el cim del castell amb motiu de l'expedició que va fer el príncep Alfons, que era el fill de Pere el Gran, per sotmetre a tots els barons una mica rebels de la zona. No? Per tant, no és una cosa nova, ja té 800 anys que va capturar aquí la senyera oficial de la Casa de Barcelona, que també eren 4 barres. I que encara és oficial a Catalunya. Quedava curta als independentistes catalans de principi del segle XX. Aquesta senyera, la tradicional, quedava curta als independentistes catalans de principi del segle XX, perquè ell lluïa sempre al costat de l'espanyola, que la neutralitzava ideològicament. L'estelada, doncs, es convertí en la nova bandera de la Catalunya insurrecta. Estic parlant jo de principi del segle XX. Jo estic parlant de l'any 1901-1902. Fins que aquesta recuperés la independència. Moment que retornaria de bell nou la bandera dels 4 pals, més que barres n'hem de dir pals, la bandera catalana sense estels, sense blaus, però amb tots els honors. Diu ben alta, dient ben dreta i ben sola. Al principi, clar, ells deien farem la bandera de la insurrecció, que és aquesta de l'estel, i després ja retornarem a l'oficial. Però calia fer això. D'aquí ve que, clar, vas de l'ensenya d'estar català fins a acabar la guerra. El fet d'haver-hi un estel i un triangle, la nostra bandera de lluita, no és pas un fet casual. La simbologia de l'estel solitari simbolitza per ell mateix la llibertat. L'estel blanc simbolitza la llibertat. I en la bandera, la independència del país que representa. Això ho tenim, per exemple, a la bandera de Cuba, a la bandera dels Estats Units. Cada estel de la bandera és un símbol de la llibertat de cada estat. I a la bandera de Cuba, l'estel és el símbol de la llibertat de Cuba enfront de l'imperi espanyol. El triangle equilàter representa l'estabilitat i la simplicitat. Els colors de l'estelada tenen la mateixa simbologia dels ideals de la Revolució Francesa. És veritat, blau, vermell. Adaptats posteriorment a la bandera dels Estats Units, ja ho he dit. I finalment a la cubana. Va ser el casal català de Cuba, de l'Havana, la que va fer la primera estelada. I la va regalar als independentistes. Després, Macià també en va portar una de Cuba, quan va estar exiliat a Cuba, en
va portar una de Cuba regalada per el Casal Català de l'Havana. Per tant, d'alguna manera són els independentistes cubans d'origen català que confeccionen per primera vegada l'estelada. Després la portaran aquí. Al veure que això no surt, l'original va ser reclamada una altra vegada a Cuba. Aquesta vegada no passarà. El triangle blau representa el blau del cel, la humanitat. Un home enmig i llueix l'estel blanc de la llibertat. I després d'exaltar tot això, només finalment voldria afegir... No, gràcies. I finalment vull afegir, deixeu-me afegir, que la consulta sobiranista del mes de novembre es farà perquè forma part d'un procés que no té aturador. Amb tot, l'estat català no vindrà tot sol. Jo penso molt. Per tant, deixem de somiar-hi i anem-hi. Deixem de somiar-hi. No vindrà tot sol, deixem de somiar-hi i anem-hi d'una vegada. Perquè ara és el moment. I gràcies. Lliure! Bola de lluc! M'agrada, pugen a mi per tu. Ànim.